Hola, doncs bona tarda, benvingudes i benvinguts. Jo trobo que el primer que hauríem de destacar potser és que estiguem al Col·legi de Periodistes, no?, fent aquest acte, perquè ja era hora, no?, i doncs alguna companya de la taula se li va acudir i evidentment que de seguida ens hi vam posar perquè ja era hora, això tocava i ens ho mereixem, no? Llavors, aquesta taula que s'ha titulat LKL, els mitjans de comunicació i la visibilitat lèsbica, l'hem organitzat des de La Independent, que és una agència de notícies amb visió de gènere, i des de IDMTV, que es defineix com a programes i notícies de temàtica LGTBI, no? I després hem convidat, no?, d'immediat a Inout Ràdio, que es defineix com la ràdio lèsbica, una nova forma de sentir i d'escoltar. I voldria precisar també que alguna companya, la Carme Segú, amb altres companyes, també han creat una agència, consultoria, de nom difícil, Charcomunic, no?, que s'anomena Agència de Comunicació LGTB i CARE, amb visió global i sense gènere, precisem. I després, finalment, les masquelers, que tenim a la Pili Muñoz, Ana Moreno, la Pili Muñoz, que es defineix com una web d'oci i cultura lesbiana. Llavors, em sembla que aquest conjunt de taula doncs és prou ampli, no?, i a més que queda prou rodó i que està bé que ens haguem ajuntat totes per fer espitjar una mica aquesta comunicació invisible sobre les dones lesbianes i la seva vida, els seus treballs, les seves lluites, tot. Aleshores, encara que després em trucaran per telèfon i us demano que em perdoneu perquè volen sentir en directe 2 minuts i per tant tornaré a fer una presentació ràpida de les persones de la taula. Carme Porta, Anna Sachi, Carme Pollina i Pilar Muñoz. I em sembla que millor doncs ja parlem en aquest ordre. Es tracta, farem intervencions breus d'uns 10 minuts per deixar força temps després per debatre, a veure si se'ns acudeixen idees de visibilització i més pública al marge dels nostres mitjans alternatius, no? Aleshores, perdoneu, aquesta gent que connecten en directe són unes dones del Garraf que es diuen, que tenen un programa de ràdio que es diu Barreja't amb mi, mezclate conmigo, i la companya que ho porta avui és la Luz Casino. Aleshores, des de La Independent, jo crec que hem de parlar molt menys que vosaltres, perquè és amb visió de gènere per totes les dones, en principi, almenys totes les dones feministes, no?, i també donar veu a les dones que no ho són. Però, evidentment, el tema de LGTB i CARE, des de l'inici de La Independent, que el contemplem, segurament poc i segurament mal fet. Però tenim, des de potser fa un any ja o així, la participació directa del grup de l'Anna Sachi i la Carme Pollina d'Innot Ràdio, que ens fan una col·laboració setmanal al començament. I ara, des d'aquesta agència de comunicació que us deia, que és aquesta, la Charcomunic. I per tant, a La Independent, cada setmana hi ha un article ben fet, professional, per periodistes, doncs interessant, no?, i que pot tocar qualsevol dels temes. No ha de ser específic de problemàtica de comunicació i lesbianisme, sinó que potser de cultura, de poesia, d'ensenyament, tot i que potser prima més la cultura, deu ser per tarannà, però prima més. Llavors, com tothom sap, la visibilitat de les dones en els mitjans és ben poca, exactament el 24% global al món. Llavors, no us vull parlar de la visibilitat de les dones lesbianes, no? Nosaltres no hem fet cap monitoreo o seguiment, però demà seria un bon dia per fer-lo, no? Per exemple, comprar tots els diaris, almenys la premsa escrita, que és més fàcil, comprar els diaris del país i fer el seguiment, ja que és un dia assenyalat i almenys a nivell de xarxa s'ha mogut i se sap i s'ha dit, a veure quants diaris de Catalunya
han fet ressò, no, d'això, si hi ha articles, si hi ha reportatges, des del punt de vista de la salut, de l'ensenyament, del que sigui, no? Jo ho dubto. De totes maneres, crec que ens hauríem de fer l'esforç, almenys les de la Independent, i fer aquest miniseguiment demà per comprovar-ho i després publicar-ho, no? Bé, doncs, jo crec que en canvi en els mitjans audiovisuals, després m'ho discutireu, no? Però crec que sí que s'ha avançat bastant. Mireu, doncs ja entra la trucada, eh? Doncs donem pas a les companyes de Barreja't amb mi, Mézclate conmigo, a aquesta ràdio de les dones del Garraf, que volen seguir en directe aquesta trobada de comunicadores, periodistes de l'àmbit de la comunicació i el lesbianisme. En quin moment en el nostre país hi ha aquest grau de comunicació, hi ha aquesta visibilitat i per on podem anar. Després jo reprendré el fil del que deia abans, però ara dono pas a la Carme Porta, que és la primera convidada. La Carme Porta és tot d'un, diríem, un complex audiovisual, no? Perquè feu molta cosa de vídeo, que a més és molt interessant, després ja en parlarem, i després d'ella parlaran l'Anna Sachi i la Carme Pollina, Dinou Ràdio, la Pilar Muñoz, per Masqueles. Doncs ara deixo la paraula a la Carme Porta perquè comenci el seu tema. Bé, moltes gràcies. D'entrada, agrair a la Independent per haver-nos donat la, bueno, per haver-nos donat l'acollida, i també al Col·legi de Periodistes per cedir la sala, no? Perquè parlar de visibilitat lesbiana en els mitjans de comunicació, diem en la casa dels periodistes i les periodistes, doncs no deixa de ser important, no? De fet, volia començar a explicar-vos què és IDEM-TV per explicar també què preteníem una mica avui, no? De fet, IDEM-TV són tres persones, que és el Xavi, que és el que està a la càmera, el Vicent i jo mateixa, que de fet ens vam conèixer per les xarxes socials, perquè teníem interessos comuns, no ens coneixíem físicament, havíem anat coincidint, bueno, de fet sí que ens mig coneixíem, no? Però perquè havíem anat coincidint, i bé, via interessos comuns ens vam posar en contacte, vam començar a tenir una relació virtual i a poc a poc doncs ens vam anar, bueno, la relació virtual va ser presencial, i entre tots tres vam començar a tenir la idea de tirar endavant un projecte comú. Aquest projecte comú doncs és IDEM-TV, no? Que és un mitjà que vol ser, bueno, vol ser un mitjà seriós, vol ser un mitjà rigorós, però sobretot vol ser un mitjà de visibilitat LGTB. I en aquest sentit volem, i tenim un compromís clar amb el moviment LGTB, és a dir, volem donar cabuda a tot allò que fa el moviment, a tot allò que fan els diferents col·lectius, les diferents entitats, i volem, evidentment, formar part d'aquesta xarxa del moviment, no? Donar amb tota la pluralitat i des del màxim de seriositat i amb tota la qualitat que puguem donar, des de, bueno, tenint en compte que és un treball del tot voluntari. En aquest sentit, també tenim un compromís amb les dones lesbianes, no? De la visibilitat des del primer moment, quan vam començar a fer les entrevistes, doncs ens vam trobar que, clar, la gent més destacada, amb totes les cometes del món, doncs eren els nostres entrevistats, eren entrevistats, no eren entrevistades. Llavors vam començar doncs a pensar en la possibilitat de començar a tenir una certa paritat en les entrevistes. Crec que l'hem anat aconseguint, però això precisament ens va començar a fer pensar el per què, no? Per què les lesbianes érem invisibles o no érem visibles, i per què jugàvem aquest paper de segona fila dintre del propi moviment, però també en la societat, no? La Tona ja ho ha dit, no? Diem, som el 52% de la societat i en canvi només un 24% de visibilitat, suposo, si traiem les pàgines de contactes. I això són els mitjans de comunicació, la visibilitat de les dones en els mitjans de comunicació. Doncs les dones que som lesbianes som doblement invisibles, patim una doble discriminació que ja ve de la societat i que, evidentment, aquesta discriminació recullen els mitjans. Però jo crec que, a més, hem de tenir en compte un tema que és com recullen els mitjans el tema LGTB. No? És a dir, surt segurament un o dos cops l'any de forma folcloritzant, no? Surt pel 28 de juny,
no sé si surt massa el dia de l'homofòbia, surt sobretot festes i... Que jo no dic que sigui bo, que no sigui bo, eh? És a dir, jo crec que és bo que sortim de festa, que sortim alegres, que sortim de la manera que vulguem, vestits i vestides, però que no som únicament això, sinó que som un col·lectiu molt divers, no? I en aquest col·lectiu divers, a més, el que prima, el que és alegre, el que és xulo, el que és, diem, divertit i acceptat per la societat, és bàsicament el gai. Les lesbianes normalment són camioneres, amargades, allò que no volem sexe amb homes, i per tant això de la sexualitat només és entesa des de l'heterocentrisme, des de l'heterosexualitat, doncs imagina't, no? Que si aquestes no volen, doncs què van a buscar, no? Dos dones juntes, és impossible la sexualitat entre dues dones juntes. I aquesta negació social i dels mitjans, aquesta folclorització, però també el frontisme, no? Jo entenc, pels pocs programes, diem, seriosos, que quan treuen el programa el tema de l'homosexualitat, normalment és enfrontada a l'heterosexualitat. No és una cosa, diem, parlar de sexualitat on la sexualitat és diversa, sinó que hi ha un frontisme entre els que trien un camí i els que tenen el normal, el natural, no? Que és l'heterosexualitat. Jo crec que és la manera que tenen els mitjans generalistes, els mitjans, els dits mass media, no? De tractar precisament l'homosexualitat. O bé és una cosa folclòrica, o bé és una cosa enfrontada a la normalitat, diguem, entesa des de la societat. Llavors, la sexualitat femenina, com és entesa pel plaer masculí, només és entesa en això, és a dir, on sí que són visibles són en les pàgines de contactes, que també hi ha lesbianes per al plaer masculí, no? I en les revistes pornos i els vídeos pornos i aquestes coses, és a dir, és on són visibles les lesbianes, però sempre per al plaer masculí, i precisament en l'imaginari social no existim. I jo crec que també hi ha un altre tema, que és perquè no existim i perquè no ens mostrem, no? Que és el compromís de les lesbianes en el sortir de darrere la persiana, no? És allò de... Els gais, bueno, són homes, poden sortir més fàcilment, entre cometes, perquè jo crec que hi ha molts drames personals al darrere, però jo crec que possiblement col·lectivament hi ha hagut un acolliment que ha mostrat, bueno, que ha fet que hagi possibilitat aquest pas valent, no? I jo crec que entre les lesbianes aquest pas no s'ha fet, o es fa molt, molt en la intimitat, acceptat entre la família, amagat en l'entorn, és a dir, és molt difícil que les lesbianes ens mostrem clarament en la societat de forma clara, i de fet lesbianes públiques en coneixem ben poques, i les que coneixem doncs acostumen a ser per programes de màxima audiència i per bueno, en un àrea estel·lar, diem, i no són, diem, lesbianes que es mostren amb normalitat o lesbianes amb una certa politització la majoria de vegades, sinó que són, bueno, formen part de l'Star System d'alguna... Llavors, jo crec que també tenim aquesta autoresponsabilitat, sí que és veritat que se'ns invisibilitza, sí que és veritat que se'ns nega socialment, però que també nosaltres mateixes hem acceptat aquesta negació i hem acceptat aquesta invisibilització, no? I que no som capaces, o diem col·lectivament o com a col·lectiu, doncs si surt un dijous veus que està ple de dones que surten d'ambient, i en canvi com és possible que després no hi siguem en la normalitat, o que inclús en el sortir d'ambient doncs hi ha 30 vegades més llocs per nois que per noies, i el per què, no? I com ens relacionem nosaltres entre nosaltres i com ens relacionem amb la resta. Jo crec que aquí hi ha un tema de col·lectiu, un tema de, bueno, de necessitat de xarxa i de construir aquesta... Bueno, aquest, no diria imaginari comú, perquè totes som diverses, no? Però sí que d'alguna manera ens sentíssim acollides, com ha passat amb els homes gais, i que dintre del propi moviment LGTB tinguem lideratge, no? Que és possible que se'ns negui també, que hi ha una certa... bueno, lesbofòbia interioritzada en el moviment és possible, també és veritat que hi ha una LGTB-fòbia interioritzada en el propi col·lectiu a vegades, però que, o una certa misogínia també, no? Per part d'alguns, però que jo crec que anem superant, no? I que el fet de superar-ho és mostrar-nos, el fet de superar-ho és mostrar el lideratge i la necessitat de, bueno, de
crear, jo crec que és important el que fem avui per això, no? per la creació de xarxes de suport i de visibilitat que ens donin precisament aquesta presència en la societat i en els mitjans. I jo ho deixaria aquí perquè tinc tendència i a més totes hem de parlar, però crec que precisament a partir d'aquí nosaltres el que volíem mostrar des d'IDEM-TV és el nostre compromís en aquesta visibilitat, no només de tot el col·lectiu, sinó de forma específica de les dones lesbianes. I ja sabeu que, bueno, faré ara allò, momento publicitat. És allò, ens podeu trobar al nostre web, que és les3bsidemtv.com, però també, a més, ens podeu trobar a Barcelona i al Maresme al canal 37, que si alguna vegada ho sintonitzeu, doncs és una manera de veure'ns. I intentem això, recollir tota aquesta diversitat i tot allò que es fa també des del moviment i des del dia a dia en el col·lectiu LGTB. Molt bé. Doncs abans de donar-li veu a la Carme per motius del directe, que m'he quedat a mitja presentació, com que ella ja ha explicat bastant el sector, jo només volia dir que teniu una secció d'opinió, que teniu persones com Elisabet Vendrell, Julià Ujuel, Leopold Estapé, mateixa Carme, opina sovint, i que em sembla molt interessant tot el que és la part de vídeos, tenen molt treballat, no?, de reportatges, entrevistes, xerrades i fins i tot una secció d'extern, no?, que heu anat, em sembla interessant. També m'ha fet gràcia la part aquesta de la guia de Barcelona, Madrid i Sitges, no?, i vaja, diferents seccions que em sembla que és molt interessant que les coneguem i les difonguem. Aleshores, després parlar l'Anna Sachi primer i després la Carme, deixes que t'explico, t'introdueixo 2 minuts. Elles es titulen I Nous Ràdio, la ràdio lèsbica, una nova forma de sentir i escoltar. Jo crec que és una ràdio molt marxosa, molt, que trepitgen molt fort. Elles diuen que és impossible definir-se qui són, no? Que són moltes i una de sola, periodistes, informadores, informàtiques, comunicadores, etc. Això també volia dir que a la Independent no només hi ha periodistes, sinó també hi ha comunicadores, que ens sembla que val la pena, no?, incorporar les dones que fan feines de comunicació. I després també recordar que han rebut un premi europeu, vaja, que va ser molt celebrat, i que tenen molts programes amb títols també molt simpàtics i agradables, no? Tenen Berenjenales, que a la Independent hi hem col·laborat i col·laborem, que té un format magazín, que és molt de cultura, compres, xafarderies, entrevistes. Després, entre altres seccions, tenen unes Desconocides i Fascinantes, Tírate a la Filosofia, Tecnolocas, Déjate llevar al huerto, Ágora Poética, Esa Lengua, Cocínales, Mujeres en Bloc. Mujeres en Bloc és per afegir, no? Exacte. Totes les dones que vulgueu. I, en fi, jo les sento poc, però les sento, i més abans que feia l'entrada en directe, com ara, doncs sí, es disfruta molt sentint-les. I no, també anomenar llavors, perquè després ja parlarà la Carme, per no tornar-vos a tallar, l'agència aquesta, la Xar Comuni, que no sé exactament com us va, que ja ho explicaràs, he vist que fèieu consultories i que oferíeu diversos serveis, no? Sí. Que també hi ha la Thais Morales, i que preteneu trencar una barrera invisible però real que sembla impedir el coneixement del moviment LGTB, no? Doncs ho deixem aquí, després ja presentaré Masquelés. Jo soc l'Anna Sachi, ella és la Carme Pollina. El projecte d'Inau Ràdio va començar el 2008, quan jo estava en una altra emissora que es deia... no me'n recordo ara, i pel que fos va desaparèixer, i aleshores el programa que feia allà vaig dir per què no el faig en forma de programa curt. Aquell programa durava una hora, i el que vaig fer va ser agafar programes més curtets i fer-los de 5 minuts, que és després el que ha sigut la filosofia d'Inau Ràdio. O sigui, Inau Ràdio és una ràdio que es pot escoltar en podcast, tenim un programa en directe que és el Berenjenales, però la gràcia de la nostra ràdio és que els espais els pengem cada dia, hi ha un programa i els pengem al web i es poden escoltar quan vulguis o quan et vingui de gust. Què més expliquem d'Inau, Carme?
Doncs expliquem que nosaltres sempre diem que potser la finalitat d'Einaut és deixar d'existir algun dia, no? Quan ja no fem falta, no? Perquè l'altre dia, ara vam penjar un projecte a Verkami, també per recaptar fons, i hi va haver un comentari, no, a Facebook, ens va deixar un senyor, ens va dir, ¿cómo con una radio lésbica? Dice, no hace falta. Dice, todas son para todos. Llavors nosaltres li vam contestar molt educadament, dir, bueno, precisamente porque todas son para todos y ninguna es para todas, quizás en falta una ràdio lesbica. El dia que això sigui veritat, que tots els mitjans de comunicació siguin per tothom, potser els mitjans de comunicació LGTB no farem falta, no? Tancarem la paradeta i tindrem més temps lliure. Però és que, a més, quantes són les emissores en què hi ha algun programa LGTB? Són molt poques, no? Sí, n'hi ha. Jo abans sí que coneixia algun programa, però ara actualment no... Clar, és a dir, no interessa el que fa el col·lectiu LGTB, els mitjans de comunicació generalista, i no interessa el que fan les dones més específicament, no? Perquè, bueno, ahir em vaig dedicar a enviar nota de premsa a molts mitjans de comunicació més decent, no? Entre els quals hi havia molts generalistes, no?, de què es feia això avui. La resposta és, com sempre, la mateixa, no? I bé, des de Einaut Ràdio el que fem és això, de moment, doncs, intentar que aquesta veu que no tenim les lesbianes i les dones en general als mitjans de comunicació generalistes, doncs, fer-la nosaltres, no? I sempre des de l'humor, no? Exactament, perquè sempre les lesbianes ens presenten a vegades, sobretot en la literatura, com a dones que passem malament, que som supertràgiques, que les històries acaben malament, que és un desastre, i en canvi a Einaut Ràdio el que fem és donar-li un toc d'humor a tots els espais, perquè creiem que així arriben més a tothom, no? No, però ara ho ha tret i ara se sent bé. Has apagat el teu? Ah, sóc jo. Bueno, ara se sent millor. Clar. I el que dèiem és això, no? Que és que avui ens pot semblar que les lesbianes, sí, sortim més als mitjans de comunicació, sortim més a les sèries, no? Amb una parelleta de lesbianes sempre queda bé posar-la en una sèrie de televisió, jo què sé, no? El que passa que la imatge que es dona, doncs, potser no és la imatge que nosaltres la volem donar, no? O la que s'hauria de donar, no? La Carme Porta ho deia clar. Les lesbianes es representen pues com a dones hiperfemenines per satisfer l'erotisme sexual masculí, com a dones perverses que van a seduir mares de família heterosexuals i tot això, o com a folclòriques que augmenten els nivells d'audiència d'alguns determinats programes, no? Bueno, això és, no sé si recordeu el cas de la famosa Rocío Baninkoff, no? Que es va acusar a Dolores Vázquez, va estar a la presó aquesta senyora i després es va demostrar que era innocent, no? L'any 2003 hi va haver un senyor, un periodista, que es diu Salvador Sagaceta, que va declarar un diari La Província, quan ja s'havia declarat innocent a Dolores Vázquez, va dir això textualment. Diu, si yo hubiese sido jurado popular, casi seguramente también habría condenado a Dolores Vázquez. Que se mueran los feos. Y aunque ahora se demuestre que Dolores Vázquez es inocente, me sigue resultando tan repelente el personaje, bajita, culona, lesbiana, con evidente cara de mala leche y pocas ganas de ducharse, que le habría mandado a los leones sin mover una ceja. Lo triste de esta historia me parece que una guarrindonga como esa no haya sido autora de un crimen semejante. Sigo viendo tan sospechosa a la lesbo en cuestión que si no de este la creo capaz de otro asesinato. Bé, sí, no? Clar, hi ha un judici ja dels mitjans i un judici paral·lel de la societat amb les lesbianes, amb les dones en general, i bé, i no només amb lesbianes i dones en general, no, amb molta gent també. Com podem lluitar des d'Einaut Ràdio contra això? És molt difícil, però fem el que podem. Clar, fem els nostres espais, les nostres coses que ens agraden, i el que també hem de dir que Einaut Ràdio ha estat una emissora molt innovadora pel tema del podcast, perquè ha sigut aquí a Primera Espanya que ha fet aquests espais abans que moltes emissores generalistes. Nosaltres ja estàvem emetent els nostres programes en podcast i es van afegir al carro les emissores d'aquí, com Catalunya Ràdio i Cat, que ara fan els seus programes també, els pengen en podcast, i és més, fan programes especials no perquè s'emetin en directe, sinó en format podcast, que és el que estem fent nosaltres. O sigui, que a banda de ser una ràdio lèsbica, també creiem que som una ràdio innovadora i que està portant bastant, no?
Sí, el que mirem de fer també és clar, diguéssim que la ràdio la va començar ella, un projecte personal, el 2008, jo em vaig sumar el 2010, ens vam conèixer per casualitat, no? Sí, en una entrevista ella va publicar Lesbianarium, sí, i vam quedar per fer una horchata i, bueno... Llavors, bueno, ens coneixer per casualitat, com el millor de la vida et passa sempre per casualitat, no? I dius, bueno, va, doncs fem coses, no sé, que a partir d'aquí hem anat ampliant una mica el com es diu ara, l'esfera de col·laboradora. La xarxa de col·laboradora. Pobres, que ningú, no podem pagar un duro a ningú, nosaltres tampoc cobrem res, però tothom ho fa doncs, de bona fe i per la causa una mica, i ens ho passem molt bé. No? Sí, a part també ens han donat un premi aquest any per al Desconocidas y Fascinantes, que el pròxim mes de juny sortirà un llibre. És tota una sèrie de... una biografia de tota una sèrie de dones que han estat amagades i nosaltres les rescatem. Però no s'expliquen més perquè ja... Sí, això és un altre tema, però exacte. També s'ha unificat a través d'Inout Ràdio, també, mm-hmm. No? Perquè era un projecte que voltava per allà, però no estava... O sigui que s'ha coordinat i s'ha unificat a través d'Inout Ràdio, i això està molt bé, no? Són coses que totes fem doncs, a part de la feina que tenim, no? O que no tenim, no? Perquè ara a vegades no tenim, o no té tothom, no? Però la satisfacció és de veure que van sortint coses i vas fent coses i tot això, no? Vull dir que... Una altra cosa és com podem professionalitzar els mitjans LGTB, clar, no? Això seria un altre tema. Que també és un tema important, no? Si esperem que l'administració ens solucioni alguna cosa, bueno... potser que ho deixem córrer, no? Llavors, si és veritat que anem cap a una societat més privatitzada, que sembla que sí, tendim a copiar el pitjor dels Estats Units sempre i amb 20 anys de retard, jo crec que si volem mai tenir algun mitjà de comunicació LGTB en condicions, ho hem de fer. Ja sigui una revista, una ràdio, una tele... El que sigui, sí. Mm. Allà tenim les representants de Macles també, d'una revista. Hola, què tal? Hola, jo crec que hem de fer més xarxa encara i intentar exacte, crear... Perquè jo crec que ens hem de recolzar moltíssim, mentre les poques que estem fent coses, doncs que es noti, no?, que estem fent coses, perquè si no queda tot com molt diluït, si no unim esforços. Sí, estem una mica atomitzats, sí, atomitzades totes, no?, i unes fan per aquí, les altres fan per allà, és normal, no?, també, perquè tots esgarrapem d'allà on puguem, no? Però, bueno, treballar en xarxa està bé i per això està molt bé actes com aquests, que ens trobem tota la gent, que remenem una mica el que ens agrada això dels mitjans i que fem coses per separat per veure on podem confluir i on podem encara doncs, col·laborar una mica més, no? per fer una mica de front comú. Jo crec que no m'agrada, però hem de crear un lobby. Sí, és l'única solució que ens deixen, és que si no tenim presència pública i no tenim poder per influir en els governs i en la societat en general... No. És que ni a la Pride, que s'organitza aquí a Barcelona fa 2 anys, nosaltres ens vam queixar perquè en el vídeo pràcticament no apareixia cap dona, bueno, es va muntar un pollo. Nosaltres després vam fer el nostre vídeo paral·lel també per que se'ns veiés, que també estem allà. Sí, és el fet de que abans la Carme ho deia, no, també, que les dones se'ns ha educat històricament per no entrar a l'esfera pública, no? I jo crec que ho tenim molt assumit i ens fa por. Fins a cert punt, no? De dir, ai, sempre hi ha això, vols dir que podré? Jo sóc capaç de, no? De fer això i de treure la cara i tot això. Bueno, crec que és una barrera que hem d'anar trencant si podem i si ens deixen i tot això, no? I a mi em fa gràcia també en situacions com ara que diuen, parles de recolzar el tema gai i lésbic i diuen, això no toca, no? A nivells, això no toca. Bueno, sí que toca tirar enrere la llei de l'avortament, saps? I sí que toca altres coses, no? Bueno, són apreciacions meves i ja està. Què més? Explica. Va. No, que tenim un projecte, a Verkami perquè necessitem financiació perquè així podrem tirar 2 anys més, no, Carme? Sí. I bueno, que entreu a verkami.com i si us ve... Perquè els micros s'espatllen. La taula de mescles també. Les veus que se senten ja no són les nostres. No, necessitem filtres. I bueno, i res, i que si surt bé Verkami, si no surt, doncs ens haurem d'espavilar. I al final... Com hem fet fins ara, clar. Com hem fet fins ara, ja està. I... Què més? Va, explica. No, ja està. Tot això ja ho has dit? No, això és el de Verkami. Sí, ja ho hem dit tot. Però res, que ens ho passem molt bé, això sí, i si no ens ho passéssim bé no ho faríem, clar. Això és el principal, no? I si algú d'aquí té ganes de col·laborar amb la ràdio, doncs ja ho sabeu. I tant. Després parlem, no? Vinga, va. Molt bé, doncs ara passem a l'última companya de la taula, que és la Pilar Muñoz, de Masquelés, que es defineix com oci cultura lesbiana. Uh-huh. Veu néixer al març del 2012. Sí, fa un any. Exacte, per tant, pel que vaig veient, no, totes som nascudes entre el 2008 i el 2012 i totes, a menys que em desmenteixis, en aquests moments com a voluntàries, no, treballant, sí. I sí, amb el tema de la professionalització pendent.
Elles diuen que pretenen ser un punt de trobada entre les promotores i les usuàries de l'oci i la cultura, per dones lesbianes i bisexuals, que per fi podem trobar un lloc on tots els esdeveniments d'ambient les està garantit que hi són allà, eh? Correcte, bueno, garantit. Bueno, sempre bastant, hi ha algú bastant, que no? d'allò, home, però que n'hi ha molts, sí. Sí, que n'hi ha molts, sí, la majoria sí. Teníeu cursos destacats, events, exposicions, festivals, internacional, notícies, viatges. Correcte. I també ens oferiu una agenda, vosaltres també, cites, que és interessant perquè hi ha més persones que ho fan, però en web, però les vostres són claríssimes en aquest, sí. en aquest sentit, no? Cites, perdona que t'interrompeixi, molta gent veu cites i es pensa que és cites amb altres dones. Ja, no. No. Són cites literàries. Correcte. Si voleu us llegeixo. La primera diu: me niego a vivir en el mundo ordinario como una mujer ordinaria, a establecer relaciones ordinarias, necesito el éxtasis. I és de la Naix Nin. Correcte. Evidentment. I després, els locals per noies, he vist que això també està bé, perquè és molt. I una cosa que potser explicaràs més, que és el Magles Magazine, que manteniu relació directa, i que jo... Ah, sí, no? L'he estat fullejant i, evidentment, té de tot, eh? Té de tot i, sí. I bé, molt ben presentat, etc. Doncs ja ens ho explicaràs. I la Bitàcora, que és com un diari personal, un diari vostre, sí, no? De la història. Va. Doncs, en fi, ens ho acabes d'explicar. Molt bé, d'acord. A mi em fa gràcia una cosa que acaba de passar ara mateix i que passa molt sovint, i és que la gent parla de masquelers en plural. És que vosaltres, és que tal... Només sóc una, sóc jo, no hi ha ningú més. Però molta gent té la tendència de... Bueno, a mi la veritat és que m'omple d'orgull, perquè això vol dir que fa bulto, no?, el que estic fent, i que sembla que hi ha més d'una, però no, sóc només una, sóc només jo, conmigo misma, i un netbook, que ni tan sols... Algun dia me'n compraré un ordinador decent, de moment no tinc calés, i ho faig amb un netbook així petit, que ja està començant a morir, hauré de fer un verkami jo també, eh? Vinga. Però bueno, jo abans de començar a parlar de masquelers, ja que estem parlant de la visibilitat lèsbica, vull explicar una anècdota que em va passar. Jo l'any 2008 em vaig casar amb una noia i a un company de feina li vaig comentar: escolta, mira, que et vull dir aquella noia que de vegades parlo, sí, bueno, mira, que sàpigues que és la meva companya, és la meva parella, i em caso. La seva reacció va ser, hombre, ja era hora. Dic, bueno, ya era hora de que em cases, de que tú digues, de que... Dius, no, tanto oír hablar de las lesbianas, jolín, por fin conozco a una, ¿dónde estáis? I això penso que és molt significatiu, no?, de la visibilitat lésbica. I és veritat, on som? On som? I parlant de masquelers, masquelers.com, com totes les coses bones, com vosaltres dieu, va néixer per casualitat. La intenció de masquelers.com no era donar veu als events, era una altra cosa. Però bueno, va resultar que jo em vaig trobar que hi havia una demanda brutal d'informació. És a dir, què és el que passa amb les dones? Les dones, com tu molt ben has dit, tenim doble discriminació. Això es reflexa que no som un bon negoci, no sortim, no guanyem pasta, tenim moltes més obligacions, a grosso modo, però és més fàcil que una dona tingui obligacions, és a dir, nens o família que cuida, el que sigui, els salaris són més baixos, és molt més difícil que arribin a puestos d'importància, llavors no poden prosperar econòmicament. Això què vol dir? Surten menys, gasten menys. És molt més difícil que un local només per noies es mantingui. Hi ha molt pocs i els que hi ha obren i tanquen, és a dir, hi ha molta rotació de locals. Això ha derivat en que en lloc de locals per noies hi ha moltes festes itinerants. Problema per les organitzadores. Vale, em poso d'acord amb aquest puesto i faig una festa per noies, jo què sé, una vegada al mes. D'acord, i com, o sigui, per donar veu a aquesta, per fer difusió d'aquest event, és complicat, has de tenir milions d'amics al Facebook, els de Facebook de vegades diuen, oh, esto es pecaminoso, i tanquen el perfil i has de tornar a començar, en fi, és un problema. Masquelers el que fa és recollir aquesta informació i posar-la a l'abast de tothom. És un altaveu per la gent que organitza events i també és un puesto perquè les noies també volen sortir, hi ha molta demanda, les noies volen sortir, volen fer coses, que no es poden gastar molta pasta, doncs no, però ganes hi han. I clar, la informació està tan dispersa que la gent va com perduda. Bueno, i això i tal. Llavors, Masquelers és un punt de trobada per la gent que organitza events i la gent que busca aquests events perquè vol anar-hi.
també hi ha molta demanda, per exemple, de vents diurns, perquè sembla que només hem de sortir de nit, perquè com que són totes unes cràpoles i unes pecadores, ¿verdad? Pues només podem sortir de nit i fer coses dolentes de nit. Pues no, també hi ha molta demanda d'events diurns i afortunadament ara comencen a haver-hi gent que organitza events diurns i una mica ajustades de preu, perquè recordo, les noies no tenim calés, no som un gran negoci, hi ha molta demanda però hi ha pocs calés. Si es troba la fórmula per satisfer aquesta demanda, ajustant-se al pressupost que tenim nosaltres, que és més baix, l'èxit està assegurat. I si a més podem aconseguir que estigui tot centralitzat en un lloc, com és el cas de masqueles.com, doncs allà es democratitza, diguem-ne, té tanta veu al circuit, que és el Girly Circuit, que és un festival superimportant, com, jo què sé, ahir em va escriure una noia, escolta, mira que una obra de teatre que estem fent per noies a Madrid, en plan petitó, tal, doncs pues aquesta també, és a dir, tothom té dret a que es publiqui el seu event a masqueles.com de manera gratuïta. I tothom ho pot consultar sense haver-hi ni de donar-se d'alta ni de res. Simplement entres a la web, mires el calendari i escolleixes el que més t'agradi. És un punt de trobada. I jo penso que aquesta és la clau del seu èxit. Tu, com molt ben has dit, Masqueles només fa un any que existeix. La primera setmana de vida, ho tinc per aquí escrit, em sembla, que en una setmana vas tenir 80 visites, en una setmana. Ara Masqueles té entre 300 i 600 visites diàries. Jo no he fet promo, jo no he fet res especial, jo només penjo la informació, però aquestes 300 i 600 visites diàries són pel boca a boca i perquè la gent busca. La gent busca aquesta mena d'informació perquè va perduda. Perquè, clar, si tu tens una festa, tal dia, tal lloc, aquesta festa, no sé què. La setmana següent és una altra festa que organitza altra gent que la fan a un altre lloc i que és a no sé on, o sigui... és un lío i bueno, simplement és això, és una agenda i ja està, no és més que això, és tan simple com això i penso que també això és una mica la clau del seu èxit. I bueno, poc més, tampoc em vull estendre massa. Hi ha molta gent que em diu, no, és que esto es un gueto, com que només per noies? Però no, perquè tothom pot anar tot arreu, sí, clar, és molt maco, però el moviment LGTB està dirigit per homes i bueno, estem intentant que també s'escolti les dones, però diguem-ne que nosaltres ens enganxem una mica al carro i ens adaptem una mica al que fan ells, però hi ha una mena de necessitats que tenen les noies, de situacions que es donen en el cas de les noies i que no es donen en cap altre col·lectiu. Per exemple, et fiques en un local que és només per noies i moltes vegades hi ha un tio hetero que dius, bueno, i aquest tio què fot aquí? Pues està mirant, perquè li fa morbo veure dos noies que s'estan fent un petó. Per exemple, llavors, en aquest sentit jo entenc que de vegades hi hagi gent que digui fem una festa per noies i només és per noies. Oh, esto es discriminación. Sí, però fio, és que si m'has de trobar un paio que m'està mirant cara de baboso, doncs no m'agrada. O també hi ha parelles, que parelles heteros, que van buscant noies per fer un trio. Als gais això no els hi passa. Quan una parella hetero vol fer un trio, normalment hi ha de tot, però normalment busca una noia. Jo estic farta de que... Ah, tal, és que un trio... No, tio, o sigui, no. No, o sigui, que part del no és la que no entiendes? Perquè t'insisteixen. Escolta, no. I aquesta mena de coses només es donen en el cas de les noies, de puestos per noies. També penso que és bo, masqueles.com, també penso que col·labora, o sigui, posa el seu granet d'arena, de sorra, per la visibilització. Ei, les lesbianes estem aquí, mira quantes coses es fan per elles. És a dir, estem aquí, hi som. I a veure, jo penso que tinc una filosofia, és que si som invisibles no existim, i si no existim no tenim drets. És a dir, ens hem de fer veure, i que ningú més digui, ostres tu, les lesbianes, tant d'oir hablar de vosaltres, d'on estàveu? Doncs mira, som aquí, som un món de ties, i estem igual que els nois. Però bueno, bàsicament, ja no m'enrotllo més, bàsicament masqueles.com és un puesto pràctic. Que no saps què fer el cap de setmana? Doncs entres allà i t'organitzes l'agenda.
que vols, que estàs fent una festa i vols fer difusió, envies la informació i allà estarà penjada per tothom qui ho vulgui veure. Bàsicament és això, és tan simple com això, i penso que aquesta és la seva essència, que no ha de perdre mai. Ja està. Doncs moltes gràcies, Pili. Gràcies. I de fet ara ja havíem fet expressament d'estar poquet cadascuna per poder obrir. La Carme m'ha avisat que si trigueu a obrir-lo té tres anècdotes. I tant, i tant, i tant. Només faltaria. Per una mica per situar, no? Per si, a part de les coses que tingueu, jo crec que ha sortit el tema dels mitjans generalistes, a veure si val la pena apretar o no, o senzillament ja parlem dels mitjans que ens hi hem posat. Després el tema del voluntariat i de les col·laboracions i tot això. Professionalització ja, si voleu, però jo trobo que ja és com massa, no? El tema de fons de per què les dones en el col·lectiu LGTB, les dones lesbianes, són menys conegudes i reconegudes. Aquest és etern, crec, aquest tema. I després l'altre que apuntaves tu, doncs, dins del mateix col·lectiu de dones, no? Què passa? Per què no se surt? Per què no es parla? Per què no s'exigeix reconeixement, no? Des de... I... No, el tema de la visibilitat ja l'hem dit, i això que deies de les situacions, no? Que específiques, que jo també diria situacions i informacions, no? Que potser seria un tema que podríem dir en aquest moment, avui, què ens interessa conèixer, què ens interessa saber, no? D'aquí i d'altres llocs, d'altres països, què hem de moure, no? Què hem de moure. I havia apuntat abans que els mitjans generalistes, tal, que deia que en els mitjans audiovisuals potser hi havia... Quelcom més, jo crec que sí que hi ha alguna sèrie que està prou ben tractat el tema. Si no, en parlem, no, ens ho expliqueu. Sí. Jo, no? Jo tinc una teoria sobre això. Ja, en parlem. I després, per exemple, ahir la nit jo vaig enganxar una pel·lícula a la matinada TV3 de dues enamorades joves, a la una de la nit, però. Una pel·lícula... Però, sí, sí, una pel·lícula de Romania. I la veritat era que era una pel·lícula molt dolça i molt entranyable, molt maca, no? En fi, que també potser hem de fer propaganda de les coses que hi han, les poques que hi han, no? Difondre-les. Doncs què us sembla? Algú comença o que expliqui les anècdotes? Que expliqui les anècdotes. Ja li deia l'Anna, que sembla l'abuelita Cebolleta, aquí a les anècdotes. No, però amb el tema aquest de la manca de visibilitat, jo ara estava mirant l'Helena i no sé si hi eres tu, a les primeres jornades de lesbianes que es van fer del Consell Nacional de LGTB, vam fer un grup de treball i es van fer unes jornades de lesbianes i va venir força gent, no sé, érem unes 90 dones allà, amb grups de treball, etc etc. Llavors va haver-hi un moment que va sortir una i va dir: com és que no hi ha cap mitjà de comunicació? I llavors jo vaig dir: per què no els hem convocat? I llavors van dir, i es va emprenyar molt amb mi, va dir: per què no els heu convocat? I jo vaig dir: perquè va haver-hi gent que va dir que no volia sortir a la tele. És a dir, el propi col·lectiu, un grup de treball del col·lectiu, no? Un grup de treball dintre d'un Consell Nacional de Participació de la Generalitat, que la gent, com volia que fos una jornada oberta, la gent va demanar que no vinguessin els mitjans de comunicació. Hi havia una gent que estava reclamant visibilitat i, en canvi, hi havia una gent que deia: si ve la tele, jo no vinc. És a dir, jo crec que aquí estem... Clar, hi havia, a més, en els grups de treball es va veure molt. Hi havia gent que deia: jo treballo, no sé què, ningú ho sap, és la primera vegada que ho dic, no sé què. Llavors, clar, és com aconseguir que això no passi, no? És a dir, aquesta autorrepressió constant, que clar, a l'hora de viure feliçment, doncs ha de ser molt difícil. És a dir, estimar una altra dona i ser feliç, estar, bueno, mirant a 10 bandes a l'hora perquè ningú et vegi, jo crec que ha de ser molt dur. Un agobi, sí. Això era, aquesta era una. L'altra és, la visibilitat, jo crec que ha arribat de forma no plena, però molt àmplia, amb les mares lesbianes. És a dir, han sigut els nostres fills i filles que ens han tret de l'armari, no? És a dir, moltes vegades les famílies de lesbianes i gais parlem precisament de que ha sigut gràcies a, que, bueno, que a la normalitat, no? Bueno, jo soc monoparental, però en el cas de les parelles,
viuen la seva, clar, la seva sexualitat més o menys públicament, però quan arriben els fills, clar, han d'anar a l'AMPA, han d'anar a l'escola, d'allò, han d'anar al metge, i tot això les ha portat a una visibilitat social que ha normalitzat del tot la situació, i és quan hem sigut més visibles. Això també té un altre problema, no? Que és les dones tornem a ser visibles només quan som mares, és a dir, en tant que cuidadores, etc, etc. Jo crec que això es repeteix, diem, el rol de gènere que ens otorga la societat, doncs es repeteix també en el cas de les lesbianes, i no deixa de ser, aviam, és feliçment som mares, però no deixa de ser trist que siguem visibles de forma massiva i, diem, sense problemes només quan som mares, no? Jo crec que també ens hauria de fer pensar. I l'altra cosa, que ja no és una anècdota, és allò, que clar, la Pili deia, no?, que la gent surt i la gent reclama i tal. Bueno, la situació laboral és la que és, perquè som dones, però a més passa una cosa, no?, que arriba una edat, que tens criatures, i llavors vas als llocs i no hi ha espai infantil. I llavors és una reclamació del que està passant, no?, que són les dones, així diem, més grans, que ja comencem a tenir una edat, que diuen, no sortim, o sortim en família, però no sortim, diem, en el plan que sortíem abans, perquè no tenim aquests espais, diem, de relació fora de les criatures, no?, d'alguna manera, i que això també, bueno, a mi em preocupa, diem, perquè hi ha un salt generacional que, diem, clar, primer quan ets jove, o sigui, ja per fet de ser dona tens menys diners, però pel fet de ser jove encara en tens menys, i quan comences a tenir, en teoria, una certa diem, liquiditat econòmica, no pots sortir, per tant, els espais de dones són menys sostenibles. De tota manera, encara que no tinguis fills, n'hi ha molt pocs espais per dones de 40 i pico, perquè és que tot el que hi ha és de nit, i te'n vas a una discoteca i dius, jo què faig aquí, amb totes aquestes nenes? Estem en una edat difícil. Sí, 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 és allò, estem... Sí, sí, però bueno. Enllaçant amb la teva primera anècdota, és una opinió personal, jo ho tindria molt clar, fem això, vindran els mitjans, ah, possible els mitjans, no vinc, escolta, no vinguis, vés-te'n a fer macramé, saps què? És que si no ho fem així, no tindrem mai rellevància enlloc. Doncs hi haurà els que hi haurà, però els que hi haurà que vulguin ser visibles, perquè és que si no, clar, és com, encara hi ha masclisme perquè hi ha dones masclistes i així no avancem, llavors és sempre el mateix, bueno, doncs qui s'apunti al carro, qui s'apunti, i el qui no, que es quedi a la vorera, ja està, i quan el carro vagi millor, a la millor llavors sí que s'hi voldrà apuntar, doncs d'acord. Tothom té el seu ritme, m'imagino, no ho sé, però és que no avancem, no avancem. Jo penso que sí, o sigui, jo soc una mica més positiva. Sí, sí, avancem, però... Avancem, però saps per què avancem? Perquè la gent jove que està venint ara passa de tot. La gent, les joves d'ara, d'entre 16, 18, 20, 20 i pocs anys, passa de tot. I si li ha de fer un petó a la seva nòvia al mig del carrer, li fot un petó i ja està. Sí. És a dir, som nosaltres les que tenim els problemes també, que venim arrossegant dels temps més xungos, perquè la gent jove que puja ara li importa un ou. Sí, depèn, també sents converses al metro de gent molt jove, vale? De gent de 18 anys, que fan esgarrifar, de 18 a 20, no? D'una lesbofòbia i una homofòbia, que dius, sí. Madre mía, tienes un amigo gay, tengo un amigo gay, pero bueno, es normal, no se le nota. Sí, porque claro, esto están así, ya son otra cosa. Ostres, això ho deia un noi que no arribava a 20 anys. Sí, bueno, xonis hi ha a tot arreu també. És a dir, hi ha de tot. Clar, tot arreu. I dius, sí. Jo és el que, però jo és el que dic, que moltes vegades la gent em mira raro i no sé per què, perquè jo és el que dic, jo tinc molts amics heteros i amigues heteros que, escolta'm, ei, molt bé amb elles, jo les tracto amb tota la normalitat del món i som super tolerant amb elles i molt bé, les tracto com si fossin normals. Sí, no? Sí. Però tu no t'ha passat allò que estàs a la feina i una amiga hetero et fot el rotllo normal, no lo normal, no, sí, és un rotllo. Sí. El meu nòvio, això, tal i qual, i tu sí. L'escoltes, ai, que bé, no? I tu sí. Li dius, pues la meva nòvia, això, pum, silencio. Sí, però no, el que és més divertit és quan posen cara de normalitat. Quan posen cara de modernes, de no, no, jo soy muy moderna i tal, i no, això no d'allò, i intenten fer veure que això no d'allò, i per dintre estan pensant, hòstia, que és lesbiana. Però bueno, jo ric molt, amb això. Sí. Però bueno.
Sí, sí, és divertit. Perdoneu, i de temes, de problemes concrets perquè ens poséssim a treballar o a exigir que se'n parlés? De temes com? Què? No, per exemple, en els... De problemes les que hagin tingut. Que hi ha hagut d'aquests dies, no? Mm-hmm. I dels actes, hi ha, per exemple, es parla del tema de l'ensenyament o del tema de sanitat o així. Es creu que és un tema que s'ha de... O no, tu vas més pel tema del lleure, de l'oci, de la participació, de la sortida... No, si et fixes, la masqueles.com és oci i cultura, és a dir, afortunadament no només hi ha events per nit, hi ha events de presentació de llibres, conferències, sortides diurnes... És a dir, busco molt el que és una mica la cultura, perquè penso que és molt important. I bueno, és que això també forma part una mica de es tracta d'oferir una mica que no sigui tot tan com es diu això? Tan superficial, no? Que sembla que solo sea lúdico festivo, és a dir, n'hi ha dos vessants, o la fiestera, borratxa, de nit, fins les tantes de la nit, o la amargada que odia el món i que sóc lletja i us ho diu a tots. No, escolta'm, entremig hi ha tota una varietat que també vull reflexar en el meu blog i afortunadament estic trobant molta cosa també, afortunadament. És a dir, bueno, no sé. I a Inout, quins temes us, les oients i això, quins temes... A vegades a la ràdio la gent es confon, i poques vegades passa, no? I t'expliquen, a vegades ens volen explicar molts drames personals i tot això, perquè aquests temes ens costa de saber com tractar, no? A vegades t'arriben mails que dius, hòstia, aquesta persona, aquesta noia està passant... Sí, és que hi ha noies que se senten molt soles, i a vegades a la ràdio t'envien un correu i per explicar-te una història bastant, bastant forta, no? I tampoc sabem massa com... Bueno, intentem escriure, contestar-li i bueno. Això em passa a mi també. De vegades rebo mails a través de Facebook que dius, ostres. L'altre dia em va escriure una noia i em va dir, hola, masquilés, estoy buscando novia. I ja. Vale, pues yo no soy mamá Noel. Això passarà sense que jo intervengui. És a dir, què vols que et digui? La gent ve demanant que li solucionis la vida i no, o sigui, fem fins on puguem, però... Clar, el que ens interessa a nosaltres a Inout Ràdio és, a través dels programes que fem i la informació que donem, és doncs demostrar que sí, que les dones en general i les lesbianes en particular fan coses i que les fan bé o tan bé com les sabem fer com qualsevol altra persona i que això s'ha de saber, no? I que si els mitjans mainstream o generalistes no els interessa dir-ho, doncs ho hem de dir nosaltres i l'ideal seria que ho digués tothom, no? I que un llibre, si és interessi a tothom, siguin mitjans generalistes o mitjans LGTB, no perquè l'hagi escrit una persona homosexual o trans o queer o gay, sinó pel seu interès i pel seu contingut. Clar. I això encara no passa. Hi ha moltes vegades que bueno, miren el llibre, ui no, aquesta és molt gay, fuera, descartat d'entrada. Bueno, i això passa cada dia a tot arreu del món. No sé, jo crec que això és el que intentem fer una mica, no? Almenys donar veu a qui a vegades no se li acaba de donar veu. Clar, també és veritat que hi ha gent que està passant autèntics drames i això no es pot... però bueno, jo personalment el que faig és, com que jo no soc ningú, no tinc ni els mitjans ni els coneixements per ajudar-la, afortunadament està el telèfon 900, el 900 Rosa, i bueno, miro de derivar-les a puestos on la puguin ajudar millor, perquè jo realment... No està clar. Diguem-ne que no estem... A veure, no és que no estiguéssim per això, que estem enfocades una mica a algú que podem fer millor... i a cobrir un espai que potser no cobreix altra gent, no? Que cadascú s'especialitza en el que pot oferir. I bueno, es tracta una mica de derivar cadascú on pot trobar la millor ajuda. No? Jo per culturitzar-me escolto Inout Ràdio, perquè clar... Bien. Hombre. Però jo crec que ha anat sortint també un tema que jo crec que té molt a veure amb la normalització social de les lesbianes, no? Que és el tema dels mitjans generalistes i els mitjans específics. No? Com els nostres. Llavors, clar, els mitjans específics estem molt bé i a més som un punt de referència i de normalització i de visibilitat, que jo crec que som referència i en tant que referència som necessaris, com a mínim, mentre no hi hagi aquesta normalització. Però jo crec que, i la Tona ho ha dit, no? Hi ha coses que van sortint, encara que sigui a la una de la matinada o de forma puntual en algunes sèries, que jo crec que també és important i que és un punt de normalització bestial, no? Que quan
que sé ara, com es deia aquella, de l'Esté de Teatre, no?, que feien a, la, a TV3, uh-huh. Ostres, que sortia una relació de dues lesbianes, uh-huh. Clar, era important, però, o sigui, jo crec que va ser molt referent per moltes dones, bueno, era una sitcom, bueno, tot el que vulguis, però ostres, el punt de tenir referents positius en mitjans generalistes, perquè els nostres mitjans no els coneix tothom, ni totes les lesbianes, és positiu, no? Uh-huh. I ara que veig el Sarri, no? Clar, no, vull dir que també hi ha mitjans que han fet apostes, no?, de visibilitat, uh-huh. de forma continuada, que possiblement no són els més, no sé, els mass media més llegits o més seguits o més d'allò, però que es van fent apostes i que això va tenint, doncs, també, bueno, dona pas a la normalització. Jo crec que és el que ha passat també amb el món de gais, eh? Vull dir que el gai, bueno, jo he dit allò de simpàtics i tal, no sé què, perquè socialment, perquè són homes, i llavors hi ha una part de la discriminació que no es pateix, o no es pateix de la mateixa manera. Però tot i així, clar, ostres, hi ha autèntics drames, és a dir, estem parlant de suïcidis adolescents, estem parlant, bueno, i bueno, fins i tot d'infeccions amb el tema de la sida, que mai han dit per on podia haver vingut, i bueno, i hi ha hagut drames, i que el fet de que hagin guanyat presència tampoc vol dir que sempre sigui la presència que hagin volgut guanyar tots, és a dir, no tot és festa, no tots són joves, no tots, eh? Llavors, també a vegades la normalització no porta a la pluralitat ni porta a que tothom tingui referents, però que jo crec que precisament la normalització entra, ens agradi o no, per, bueno, per anar entrant també en aquests mitjans de forma positiva, i això vol dir fer un pas endavant. Uh-huh. És a dir, no només que sortim amb una sèrie de riure o de forma puntual a no sé què, sinó anar donant la cara sempre que ens ho demanen, i que no sempre siguin les mateixes, perquè clar, arriba un moment, en alguns moments jo me'n recordo, era o l'Empar Piner de la Greta, o l'Empar Piner de la Greta, o l'Empar Piner de la Greta, i la havia, bueno, aviam avui qui surt, no? Llavors, clar, llavors quan elles es cansen, clar, ha d'haver-hi relleu, no? I d'alguna manera, clar, jo crec que és necessària que aquest relleu, a més siguem això, les que anem a comprar el pa, les que anem al súper amb les criatures, les que, no sé, és a dir, gent que fem una vida normal i corrent i que no tenim res a veure amb l'estereotip, no? I que jo crec que això s'ha de mostrar. Penso que és molt important viure la teva sexualitat amb naturalitat, és a dir, i ara he fet una mica de conya, no? Però també el que deia la Carme, parlar de la teva nòvia o parlar de... amb la mateixa naturalitat, no cal anar pel món amb un lletrero, hola, sóc lesbiana, mira'm, sóc normal, no. Escolta'm, això de la normalitat també és una paraula que a mi no m'agrada, perquè la normalitat és molt... Sí, té la paraula ell, però mira, millor que vinguis, perquè com que estan... parles aquí... Sí, és que va. Espera't. Ui, tiro les coses, veus? La Carme... em mencionava el Time Out, i el Time Out tenim una pàgina gay, la característica que és un mitjà generalista, no? Doncs que aquesta pàgina gay arriba a molta gent, segurament, doncs, que aquesta informació que no tindria accés a altres tipus d'accés a mitjans, doncs, que reparteixen més a l'ambient. No? Nosaltres, jo fa 5 anys que faig aquesta pàgina ja, i m'agradaria molt més parlar de temes de noies, però costa molt, és molt difícil. Primer, per una qüestió d'organització, perquè sempre, clar, jo entenc que tothom que fa coses doncs ho fa de forma voluntària, està el sector molt menys professionalitzat que en el tema de nois, aleshores moltes vegades quan ens arriba la informació ens arriba molt tard, nosaltres tanquem en 10 dies, potser m'arriba una cosa que fan que és interessant 2 dies abans, o perquè ho vaig fer que és veritat, aleshores no tenim marge de reacció tampoc. Jo insisteixo i dic que aquí sigui, però a vegada avisa amb temps, i no ho aconsegueixo moltes vegades que ens avisin. Després també està el tema, per exemple, això que comentaves tu de les fotos. Amb els temes de lesbianes em trobo amb una cosa que amb els nois no em passa mai, i és que a vegades, quan pretenem fer una entrevista o fer alguna segons quin tema, hi ha qui no vol sortir de foto, que no es deixa fotografiar, diu, no, però si et van foto jo no vull sortir, jo no vull que... O no diguis el meu nom, posa'm amb sigles. Clar, així no, no avancem, clar. No puc posar ningú sigles. Si em dius que et posi amb sigles, no et poso. Jo no sé si t'ho posar també uns i cognoms, perquè tractarem tota la normalitat. Per tant,
clar, això ho dificulta molt. També hi ha el tema de, per exemple, nosaltres parlem, intentem parlar de temes culturals, però també hi ha molts temes de festes. A vegades ens passen les noies de les festes a fotos d'alguna festa. La publico, la publiquem. Trucada el dia que es publica. És que has tret una foto que es veu a fulanita, no sé què, no sé quantos, que no volen sortir. Treu-la, treu-la de la web. I a vegades amb males maneres, fins i tot, eh? O la web, ara perquè l'hem canviat i bé, molts comentaris dels que hi havien han desaparegut. Però a vegades els comentaris de fitxes de bars de noies se'ns lien unes tan ganes de noies que estan picades o noies que van a un altre bar que fort. Critiquen aquest bar, tot són dones. I això no passa amb els nois. Clar. Aleshores, què passa? Que moltes vegades parlar de temes de nois és difícil per això, perquè al final et generen molts problemes i moltes queixes. I queixes sempre de dones del sector. Per tant, tot i que ho intentem, a vegades és que és molt difícil. O genera problemes que en el cas de parlar de temes d'homes i d'ambient no passa mai. I és una lluita, eh? O sigui, a mi m'agradaria tractar molt més de temes de dones i fer-ho amb més normalitat, però costa. Bueno, nosaltres sí que ens pots fer una foto, eh? Sí. No, a mi no. T'agraeixo molt la intervenció. Jo quan sento coses així m'agafen ganes de plegar, jo dic sincerament, perquè... Dius, bueno... No? Per què? No? Dius... Si les mateixes persones implicades no volen o no surten o sí, però fins aquí, no sé què, no. O t'impliques o no t'impliques. I si no ens impliquem totes... Jo no dic que no s'aconsegueixi, però serà molt més difícil. Llavors, clar, jo arribat a aquest punt, és l'única cosa que em desarmo, no? Això em desarma a mi, perquè m'ha refredat de molt i penso, ostres... Afortunadament, jo crec que amb les generacions més joves això ja no passa. Estan molt més desacomplexades. Hi ha gent, no hi ha joves que munten festes, que és el contrari, o sigui que no s'importa sortir, que envien fotos, que ho faciliten. Però segons quina, a partir de quina edat, és difícil, costa. Sí, és el que comentàvem abans, sí. Això, que jo demano també voluntat allò i per part de totes també d'intentar posar de la vostra part, perquè a vegades ho voldria fer molt més, però aquí que hi ha aquest espai no l'acabem de preguntar, per exemple. I segurament s'ho podria fer millor, eh? I moltes vegades també no estem al cas, o és veritat, o sigui, els temes de nois moltes vegades també doncs mou molta més gent. Clar, no està clar. És molt més difícil amb les noies, és el que dèiem abans, surten menys, gasten menys i és molt difícil mantenir un local o una mena de béns només per noies, és molt més complicat. Ja no és només que no són visibles, que no, és que a més econòmicament no som rentables, no som interessants. I és així, malauradament. Ja ens podíem estendre, no? Per què això és així? Bueno, de moment això és així. Hi ha una sèrie de motius, podríem tirar aquí tota la nit, però ja començant per aquí. És molt més difícil, la informació està molt més dispersa, sí que és veritat el que tu dius, el que tu estaves explicant, a mi passa el mateix. Moltes vegades, jo perquè mira, jo vaig molt al dia, però em passa la informació d'un event el dia abans o el mateix dia, i si aquell dia no em connecto, perquè escolta'm, jo també tinc vida, eh? No estic només a la web, és a dir, és complicat. Però bueno. Doncs, em sembla que tenim ja pocs minuts. Si hi ha alguna intervenció? D'acord, doncs li passeu el micro, sisplau. Gràcies. Hi ha alguna altra persona que vulgui intervenir de baix de la taula? Sí. Doncs. Va, que només han parlat homes. Ara parleu. Ja, va, allà, una noia. Una noia allà. A veure... No? Sí. Molt millor. Sí. Bueno, en primer lloc, felicitar l'Independent i els organitzadors del debat, alguna vegada també he escrit a l'Independent jo, i bueno, felicitar la tasca d'IDMTV, que crec que està força bé, jo la segueixo sovint, la ràdio no la coneixia, a partir d'ara em posaré les piles, i l'altre mitjà també, i jo com a company, com a gay, com a periodista, i enllaçant una mica el que diu el Josep Maria Sarri del Time Out, diré que estic amb el discurs de la companya que hi ha que fer un lobby. A mi m'interessa molt el tema sobre els mitjans privats, generalistes, públics, etc. Jo vaig tindre un programa, una secció gay,
amb una ràdio potent comercial, a una FM, que era el grup Prisa, i el fèiem fins i tot al prime time, estava dintre d'un morning show, aquests programes d'humor del matí, etc., despertador, i vam fer notes de premsa, com tu vas fer, tot l'equip, a tots els mitjans de comunicació, els gais també, evidentment, i escolta, la veritat és que la resposta no va ser gaire positiva. Jo no em vaig sentir gaire ben tractat pels companys dels mitjans de comunicació gais, cosa que a mi em va doldre personalment, exceptuant coses puntuals. No? Em va semblar que hi ha masses personalismes, que hi ha massa gent que aprofita els drets i la militància per fer quelcom que és diferent, i crec que això està malament. No? Jo estic molt a favor del lobby, crec que els mitjans públics es tenien que posar les piles, que els nostres polítics es tenien que posar les piles. Jo, més d'un dirigent polític del tripartit, a l'època del tripartit, els havia dit que no entenia com a la ràdio pública i a la televisió pública del meu país no hi havia programes LGTB, sinó en prime time, en qualsevol franja horària, no fa falta que sigui TV3, el Canal 33, Catalunya Ràdio, no n'hi ha, no n'hi ha, és testimonial, i en canvi pot haver de qualsevol altre tema, cosa que és absolutament respectable. No? I jo doncs, estic una mica, en aquest sentit, professionalment i personalment, una mica dolgut. Si em torna a trucar, ho tornaré a fer encantat, per militància, però sí que trobo que tenim que fer un pull. I jo crec que, tristament, i la meva experiència és que quan s'intenta fer, el contrari. És com totes les professions, suposo. Els periodistes també vivim en una espècie de burbuja, d'ampolla mediàtica, que és molta pressió, i suposo que bueno, aquest senyor, si l'apullem massa, creixerà i es farà el que jo no vull que sigui, perquè m'agradaria que jo ho fos. No? És curiós que, per exemple, la decisió de que jo fes aquesta secció, la vinyeta ho va fer una dona, la Montse Creus, que era la cap de la cadena, que ara, per desgràcia, amb la crisi ja no existeix. No? S'ho van dur endavant. No? Bueno, doncs una dona va apostar per una veu masculina amb una ràdio, que era una ràdio fórmula esportiva, perquè cada dijous al matí a les 11 del matí en prime time, durant tot un any, tota una temporada, hi havia una secció LGTB. Una mica el que deia el Josep Maria Sarri, sí que tinc que tirar una mica de les orelles al col·lectiu lèsbic. Jo solament vaig poder tindre de convidada a la Raquel Platero, crec que es diu, l'escriptora de Madrid, que va publicar un llibre i a través de l'editorial, fantàstica, va vindre a l'espai, la vam tindre i vam col·laborar i molt bé. Però sí que a vegades trobo que és difícil trobar la visibilitat en el món de les lesbianes i molt més fàcil en el món dels nois. No? Això també és... Però com la Carme Porta, que ens coneixem, l'anècdota que ella ha dit dintre de la sectorial gay d'un partit polític, això també m'ha passat. Sí, dintre d'un partit, d'un acte públic, dic, estic d'acord amb tu, si no vols sortir, no vinguis. Punt. Perquè és que si no, no avancem. Se'ns té que veure. Jo, per motius efectius, amb el meu excompany vam estar vivint a Washington, a Estats Units, l'any 96, i em reunia amb les associacions gais, que és un lobby poderosíssim dintre del Partit Demòcrata, i així estan ells. I així tens el senyor Clinton anant a la gala dels GLAD. Bueno, és un lobby, val. Si les coses funcionen així, doncs fem-ho, però fem-ho bé. El problema és que quan algú comença a destacar, i no ho dic per mi, suposo que per altres, doncs passa el que passa. Cero està on està, va passar el que va passar, van embogir, van creure que era el que... Anem... A vegades nosaltres mateixos ens tirem pedres sobre el nostre taulat, no? I això crec que té que canviar, no? A poc a poc. I bé, jo l'únic que demanaria és a les institucions públiques, ja que és, i en aquest moment de crisi econòmica potser pregonar el desert, demanar que quan les esquerres tornin a governar el nostre país, es noti. Es noti. I això l'he dit a algun dirigent d'esquerra, tant d'Iniciativa com d'Esquerra Republicana com d'PSC, li he dit, escolti, sisplau, amb aquest tema, perquè a l'hora de demanar el vot està molt bé, però el resta de la legislatura també hi tenim que ser. No? Felicitats a totes per la tasca i bé, ara us escoltaré i si voleu col·laborar en teniu a la vostra disposició. Gràcies. Moltes gràcies. Xavi, només un matís, no era un partit polític, era el Consell Nacional de Lesbianes, Gais i Homes i Dones Transsexuals i Bisexuals de la Generalitat de Catalunya, un consell de participació on hi havia un grup de treball de lesbianes, és a dir, era bastant més ampli que un partit i bastant més important, em sembla, aquella jornada.
I no entraré en els temes del tripartit perquè no em toca, però... Un altre dia. Però... Un altre dia. Ara té la paraula el Vicenç Canet. Hola. Se me sent? Sí. No tens? No. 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 El micròfon no. No, bueno, jo el que volia comentar és que crec que en aquest sentit, tant en general de tot el col·lectiu LGTB, un dels problemes és la falta de referents a nivell informatiu, que jo crec que en les lesbianes és més acusat. En gais n'hi poden haver gent de cultura o gent que està sortint en l'àmbit de societat, que sí que apareix, polítics menys, esports, ningú, però bueno, n'hi ha més referents. El tema de lesbianes, jo, així que se'm vinga ara al cap, no en conec ningú, ara mateix, de gent que siga, de persona que siga molt, molt coneguda. Gloria Fuerza. Home, sí, la Sofia Cristo, no? Sí, no? No, però a banda de la premsa rosa. No, comentava també que jo crec que també un dels problemes que hi ha en tot el que és la visibilitat del col·lectiu LGTB i també en concret del col·lectiu L és, entre cometes, la presumpció d'heterosexualitat, és a dir, com que no ens visibilitzem suficientment, se pressuposa que som heterosexuals. Del 24% de dones que hi ha de presents als mitjans, que és inferior a la presència real, estic segur que deu haver una important presència de lesbianes que no es veu reflectida precisament perquè si s'és heterosexual normalment es parla de la seva sexualitat i si no se pressuposa. Jo crec que això també fa bastant, bastant de mal a l'hora de que hi hagi visibilitat en els mitjans. I per... Sí, després va la companya i una altra. I em sembla que haurem de plegar. Doncs la Fabiola. La Fabiola Llanos de la Independent. Sí. Nada, que lo primero es... hablan de visibilizarse para que luego existan los derechos. A veces existen los derechos, pero no se visibilizan los derechos. Luego, los derechos incluso van más adelante que la misma claro. sociedad, pero la sociedad no conoce esos derechos. ¿No sería también viable hacer cursillos a través de los medios de comunicación sobre los derechos que ya se poseen y que se están perdiendo en vez de decir lo que nos falta por hacer para conseguir lo que todavía no tenemos, por ejemplo, y luego lo de los tiempos de presencia de las lesbianas en los sitios públicos o en los de poder? Ya se sabe que las mujeres tenemos menos tiempo, se sabe que tenemos menos dinero y también se sabe que priorizamos otras cosas y en los espacios privados hasta ahora han sido mucho más importantes que los espacios públicos. Todavía las mujeres no vemos la relación de cambio, o sea, de poder cambio que existe. Por lo tanto, el poco tiempo que tenemos libre, supongo que lo dedicamos a hacer cosas que en rigor satisfacen más nuestras inquietudes personales. Por eso yo creo que a lo mejor hay esa invisibilidad aún de las lesbianas. No lo sé, creo yo. Yo creo que se puede ser uno de los motivos, solo uno. No, hay más. Claro, además. Sí. Pero la compañera Adela? No. Elena. Bueno, gracias a todas. Hem treballat en alguna... Perdó, Elena de l'ESCAT. Sí, soc l'ordinadora de l'ESCAT. Hem treballat en algun moment amb totes. La Masquelés va venir a les jornades de visibilitat de desembre, que precisament el dissabte vam parlar d'emprenedoria de dones lèsbiques, etc. Bueno, Inanaut ja també hem participat en diverses i de televisió, òbviament també. Bueno, en primer lloc, tot el tema de la visibilitat és molt complicat. S'ha parlat molt de les dones joves, de que potser venim trepitjant d'una altra manera. El problema és que ens trobem moltes vegades soles. Tu vens amb una manera més, encara que no us agradi la paraula, normalitzada, uh-huh. I aleshores quan vas a buscar referents, una mica comentada també, no existeixen. Tu trobes que la visibilitat és superòbvia, però al final acabes fent pedagogia allà on vas. Ja sigui la feina, ja sigui l'entorn familiar, ja sigui fins i tot en temes de sanitat i de salut, que això ja és un altre tema, donaria per molt. Però ens desconeixen completament. I bueno, fer una mica un apunt, no? En aquest sentit, sobretot, de dir, les dones joves sí, podem venir trepitjant molt fort, però no tenim un espai. I ni el tenim dins del moviment LGTB, que hi estem treballant, però fem el que podem, perquè som les que som,
i una mica també tornem a lo de sempre, on estem, on se'ns ha vist, com deia la Carme, quan som mares. Tornem a tota la càrrega reproductiva i a l'àmbit privat, al final, que és on sempre hem estat i on encara hi som. I l'àmbit públic ens queda moltíssim per conquerir. Però bé, estem en ell i estem treballant i fem tot el que podem. Agrair-vos a totes la taula rodona i la feina que fem. Agrair-vos a vosaltres. Doncs la Carme volia fer un incís, però hi ha la paraula aquí. No. Doncs parla. No, seguim l'ordre. Bueno. A veure, jo soc de la Fundació Enllaç, soc la Paulina i també de l'Exil. I jo també volia mostrar-vos el meu agraïment. I respecte dels referents, quantes vegades ens hem plantejat el tema de la visibilitat. Jo era present a la jornada de la qual parlava la Carme i de vegades quan ens trobem nosaltres com a Exil participem en una trobada anyal europea de gais i lesbianes, bisexuals i transexuals cristians. Hi ha persones que per les seves raons no poden ser visibles i aleshores porten una etiqueta, una enganxina. Seria una fórmula per donar visibilitat a la resta, que sí que podem ser visibles, i que els mitjans de comunicació vinguin. Crec que és una solució que nosaltres adoptem cada any. Això per una banda. I per una altra, amb els anys que tinc, he fet així una ullada i he pensat que poder jo soc la més gran. Això no sé, em fa venir el pensament de que si vosaltres penseu lo difícil que és l'obertura, mostrar-se tal i com som, doncs nosaltres l'hem tingut més difícil encara. Ara bé, és veritat que allà on hi anem hem de fer pedagogia, però ja està bé, anem obrint camins. Estic molt esperançada en que la gent jove que veniu trepitjar molt fort, doncs doneu una volta a aquesta situació. Ara bé, penso, avui he sentit la notícia de que l'educació per la ciutadania ja està fora de l'ensenyament reglat. Per tant, és veritat que ens estan donant una volta a tot allò que pensàvem que ja estava aconseguit. No ens hem de dormir, sinó que hem d'estar ben despertes i, bueno, sí que us puc dir que de vegades jo em repeteixo perquè, doncs perquè quan hi ha algun mitjà que em crida per donar el meu testimoniatge, doncs penso que és un compromís de tothom, però el meu particularment, de dir que sí. I per tant, doncs, malauradament, és veritat que estic pensant, per exemple, en el meu grup, poques persones poden ser visibles i això em fa pensar que no hem aconseguit tanta cosa com pensem, sinó que encara hem de reformular les nostres peticions i la nostra presència en aquest món. Perquè si és tan difícil donar la cara i ser visible, alguna cosa passa. Gràcies a tu. I Carme, no. Volies dir? No, jo només destacar, com ha sortit diverses vegades en el debat, que era molt difícil fer coses amb lesbianes. Jo crec que aquí hi ha tres mitjans que estem demostrant que cada dia estem fent, intentant, en el nostre cas, la paritat, en les entrevistes, en els actes, i ho hem aconseguit, i això vol dir perseguir molt el tema, i Naut i Masquelés és específic per lesbianes, i en canvi teniu un munt de programes, un munt de dones que estan donant la cara. Això vol dir que és una mica també, aviam, jo entenc les dificultats professionals, que cada vegada són més en l'àmbit periodístic, però que, i la precarietat, etc. Però que és un tema que s'ha de seguir. Clar, en el nostre cas són mitjans especialitzats, són mitjans de visibilitat i és el que fem, és la nostra feina i el nostre compromís. Però entenc que també
és més fàcil no fer-ho, diguem. És a dir, sí que és difícil, eh? I possiblement hi ha problemes, però no únicament hi ha problemes. A nosaltres, vaja, no sé, nosaltres com a IDEM, pocs problemes hem tingut. Sí, sí, però pocs problemes hem tingut, i entenc que les altres també. És simplement dir, hi ha moltes dificultats, jo crec que les s'han expressat, però que també hi ha moltes possibilitats i molt, molt camp per córrer, diguem. Sí, jo em remeto una mica a lo que he comentat abans, no? Que per la meva sorpresa Mascelès no anava a ser així, però és que és així per la enorme demanda que hi ha. Llavors, bueno, és la gent la que ha fet que Mascelès sigui un puesto on és per difondre tots els esdeveniments per noies, perquè la gent ho vol així i perquè no hi ha un puesto on estigui tot això centralitzat i focalitzat. Llavors, sí que és veritat que hi ha molta gent que no t'ho posa fàcil, però afortunadament també hi ha molta gent que hi ha molta demanda. I per això, bueno, per això estem aquí, suposo, no? Sí, per això jo crec que a mi sou una de les fetes que heu d'estar allò sense complexos orgullosos, eh? A mi encara perquè tenen el Fire i que sempre les sessions que estan més plenes són les de penses seques, sempre. I veus una gent que no la veus a tres llocs, per exemple. No? Per tant, hi ha un públic, clar, allà, clar. No? Que vol coses i vol més propostes. Per tant, bueno, doncs això, doncs està bé que, que també doncs, hi hagi gent amb iniciativa, que faci propostes i que vagin sorgint més coses, perquè el públic jo crec que hi és. Potser és que potser la demanda no satisfà el que busca la gent, no? Però, per exemple, això del Fire o del Festival de Cinema que fan a la Filmoteca a l'octubre, és sorprenent, no? La quantitat de dones que hi ha, que no en altres llocs, per exemple, participen en aquests actes. Sí que és veritat, hi ha moltes noies. Sí, sí. Són més de cinema que de farra, potser. Sí. Afortunadament. Quan es posa una miqueta més de previsió, no? Bueno, que sigui més també com passa amb el tema dels nois, que hi hagi més, no sé si professionalització, però bueno, una mica més de previsió, de cara a pensar doncs, que canvia gent que li pot interessar, que no es fica tant al circuit, no? I que necessita una mica més de temps per poder fer aquesta informació. Jo penso també que amb els nois és més fàcil, no em preguntis per què, perquè seria tot, però vull dir, amb les noies penso que és tot una roda, no? que sí que hi ha poc, que sí que es veu poc, que sí que tal, però també és que és molt més complicat perquè tenim menys medis i perquè ja de per si és més complicat perquè el que diem, no? Que si hi ha noies que no d'allò, vull dir, tot el que hem comentat es fa una mica una bola i fa que sigui una mica més complicat, però al final, no sé, jo penso, soc molt positiva i penso que és molt important que hi hagi gent com les noies que hi ha aquí a aquesta taula i que sí que tirarem endavant. Que hi ha una generació nova que tira molt fort, que a pesar de los pesares tirarem endavant i que això sortirà. Jo, a pesar de tot, jo soc superpositiva, perquè si no, no estaria fent el que faig. Sí, i realment ho penso, eh? Que... Tu si trobes la fórmula aquesta que dius de l'ocio, el que has dit abans, d'això, que s'adapti al nivell adquisitiu de les lesbianes, el que volen, te va forrar. Clar, s'ha de trobar la fórmula. No sé si queden coses per fer, perquè es mantenen que s'acompanyen de la visibilitat, per fer el que està passant a França. És com al·lucinant. Perdona, me'n recordo als Estats Units, l'any 96, et reunies amb les associacions i et deien: tingueu cura, perquè quan més poderosos seu, més atacs rebreu. Perquè això aquí ho vivim nosaltres. Les associacions dintre, i estem parlant, vivint a Washington. Jo vivia a prop de Georgetown, a casa d'un diplomàtic, etc. No? I clar, ara veig el que passa a França i al·lucines. No? Potser l'extrema dreta ha agafat la bandera i aquí les lesbianes encara les apagaran potser més, no? El fet de ser mares i de volar, no sé ben com qualificar, no? Que de 160 i pico països que hi ha a les Nacions Unides, 14 solament tenen el matrimoni adoptat i un d'ells, França, que és una terra de llibertat, està passant tot el que està passant. No? I em recordava, per exemple, jo he viscut una temporada a Madrid perquè també tenia parella per allà i em recordava que quan s'aprovava la llei de matrimoni,
no diré noms, però un dirigent del Partit Socialista deia, bueno, no demaneu més que ja teniu el matrimoni, no? Ja us hem donat el matrimoni, l'adopció, ara ja, pues ja està, no? No toca, això que parlava també la Carme i com ha dit el seu speech, no? O sigui, que era molta, molta cosa per fer i el cas és França. I el cas és que són 14 front 160 i pico, no? I ja no diguem els països de l'est, que això és absolutament al·lucinant. Gràcies. Jo crec que hauríem d'anar tancant perquè normalment és a 2:15 que es tanca aquesta sala, el que en la línia del que hem anat parlant i que de fet ja hem començat a construir una mica, no? Que és ajuntar esforços, feines, idees, doncs jo crec que queda obert, no sé com es pot fer això, no? Però que a vegades una mateixa persona pot ser capaç d'escriure un article per la Independent i participar en un debat de la ràdio o que hi vagin les companyes i els companys a filmar-la, no? Per tant, si sou tan amables de la gent que no estigui connectada a fer-ho, amb qualsevol de nosaltres, suposo que entre nosaltres serà ben fluïda, no? La informació, perquè és, bueno, l'experiència és molt bona i jo crec que si comença aquí això pot anar esdevenint més lobby, no? De moment serà un lobbyet, lobbyet. Doncs no ho sé si algú més vol dir alguna cosa per despedir-se. No. Jo, davant. Mira, se m'acaba d'acudir una frase, seria, no sé, seria un eslògan o alguna cosa. O sigui, per ser visible hem de sortir, per sortir s'ha de mirar masqueles.com. Per saber on anar. I ara algú pot anar. Ara algú amb un i altre. Home, per saber, per tenir una conversa interessant. Si no escoltes Sinau Ràdio no sabràs res de les desconocides i fascinantes, que jo sóc una superfan, m'encanta, m'agrada molt, és superimportant això. Doncs bona nit. Gràcies. I fins aviat. Gràcies.